Programa 6 de Parlem de Melons, part 1. 1, 2... Bon dia, melons, melones, melenes, magdalenes, monges. Bon dia a tots. Bon dia, bon dia. Avui anem a obrir el meló. Seria un plater tan raro. No sé. Cuidado, cuidado la Ganime que te enamora. Sí, vale. De què era avui? Ah, sí, que ja ho sé, no és una broma. Dels somnis. Estic obrint el meló. Hòstia. I have dream. Hòstia. Tinc son. Vale, Que millor és que que no. són en el programa. Tot té un significat en esta vida, els somnis també, d'això és de lo que anem a parlar ara, però penseu, per què Laura, per què estàs més tonta que de normal? Perquè de normal estic tonta, però avui més, no? Bueno, ahir vaig tindre un primer contacte en el pàdel i va ser contacte, perquè la pilota va contactar en el meu ull directament i això m'ha afectat un poc al cervell. Això serà. Se van caure bé? Així que vaig caure jo. Bueno, Roser, pues tallar el Sí, seu. vaig a Sí. tallar. Avui pararàs en el Roser perquè jo no estic parlant. Avui crec que serà el dia que millor se va tallar el meló en este programa. Probablement. Damunt, és que damunt he passat el Covid i tot, és que me passa tot. Ja, increïble. Cuidado. Vale, Aquí tens una mola. mentre... No, estic dient... Perquè faràs més prop. Sí, sí, sí. Oh, Que no, Lisa. a veure, Urgències. Aquest és el mateix. Cuidado, descaptable no. Vale, mentre el Roser mos partís el melonet, Miki, Hola. Mike Wazowski, Miki no és el de... Sí, en el ratolí. Va salir a Miki. mos contarà Sí, que bé, Pepites, bueno. les seues experiències en els somnis, no? En plan, Sí. O quin és el somni més raro que ha tingut, Vale. o... Vale, jo... Lo que vulgui. Vale. Vale, jo dos coses molt breus. Bueno, lo primer, me mola molt els somnis que tenen relació amb la vida real, per exemple. No va per ahí, no digues sí que no. És que tenim públic, tenim Avui públic. tenim públic, tenim a Rodolfo, que crec que ja el coneixeu, i a Nacho, que també el coneixeu. Sí, Nacho, Bueno, Ramon. Nacho també conegut com a Ramon. La justícia està treballant en el canvi de nom, però ahí està. Efectivament. Lo que mola és la relació amb el món real. Per exemple, el cos, no sé què li passa, ho he preguntat i sempre se m'oblida, que quan no està suficientment dormit la part, com si digués el cervell, amb el cos, en plan de, si no connecta i tot s'ha de dormir, el cervell diu, t'estàs morint, alça. Sí. I tens com, o jo tinc, com per exemple, somnis relacionats amb, per exemple, que te caus. O Sí, que te sí. mossega un gos o algo Això i vas fa tu gos. i t'alces, espera que no te pensa que te vas a morir, que no te toca i te diu, arriba. Una coseta. Jo havia llegit d'això, que això és perquè estàs deixant de respirar. Entonces el cervell ho nota i diu, espavila, Que te saps? estàs morint. Entonces fa com que te caus o algun tipus de susto i pa que te dones compte. Això me mola. Això és curiós, És en plan, és Sí, curiós. Me mola quasi morir. bueno, no me mola. I l'altra curiositat que m'ha passat, que esto ja és una experiència personal, és quan t'alces d'un somni i el teu cos no ajuda molt. A veure, no penseu coses rares. Per exemple, jo vaig tindre la mala sort d'estar dormint i que se me dormera un braç, ¿vale? I el problema és que jo estava somiant que em perseguia pues, alguna persona mala. Me vaig alçar i amb la mà que sí que estava bé vaig tocar la mà que estava dormida. I jo vaig pensar, hòstia, hi ha algú al llit. I me vaig acollonar i bueno, després va ser com... vaig cridar en plan de... I després vaig lo pitjor és despertar un braç que està dormit, perquè és com que l'alces i ara fa paper de clavada. Vale, va, pues així... Això és mi, ja no m'ha està. passat. No sé, tonteries. No és És súper raro. I és horrible això de que te despertes en plan que són les 4 del matí i després dices no tengo braç. Bueno, no pasa nada. Mira,
Hi ha molta gent en que no té un braç, no? No sé qui. Sí, res. Jo? Vale. Ara Roser nos contarà Buah. experiencias en somnis. Jo tinc somnis amuntolocos, en plan... Amuntolocos, ja abans, saps? En plan que n'hi ha vegades que me desperte i dic joder, tío, lo que acabo de somiar, saps? Hòstia. Ay, te iba a pasar en el último programa, mi Ella. Bueno, Què ha passat? No, No, me sí, ha caído un però... melón. Vale, la risa és continuar... Però és aigua, se'n va. Sí, continuar amb la risa, sí. Espera, ja m'he jo per Vull poc. pensar que se'n va. Sí, sí. És que... Sol·licitar... Continua, por favor. Hi ha vegades que me desperte y me grabo un audio, lo que se me hace a mí ese señor. I li contes, hola, buenas tardes. Hosti, ne tinc uns quants, en plan... Pobre, què us puc contar així que són? És que n'hi ha vegades que són superllargs, perquè sí que és veritat que jo somio a un muntó de rato, saps? En una cosa. Qué guay. Y, por ejemplo, lo último que va a soñar es que yo estaba en la playa, pero no era la playa, era com tot... No era com la playa del Masola, era com toda arena, ¿vale? Y de repente llevaba como un abisme y ahí se acababa la playa. Y tenías que cruzar ese abisme para llegar al poble en un pont que es como el del Rec. Sí, ¿vale? Y- Somebody wants the man. Tal cual. Y bueno, y después anàvem nosaltres en slongs, en slongboard, y anàvem a un puesto y estábeu vosotros, o sea, Estàs de luxe. y teníem que jugar a un xoc com era que anaves saltant per puestos, ¿vale? Y tenías que anarte a pasar como una bola y tenías que arribar a una meta, pero si estabas damunt de un puesto en la bola, de un ser puesto, te electrocutaves. Que guapo. Entonces era como, no sé, era una rayada. Y yo siempre guanyava. Claro, Me rayaba porque siempre guanyava, ¿sabes? En plan, ¿cómo es posible? Morts tots i electrocutats i... No. Ja vamos. Pero te morías. Això va a nivell. En plan, pues te electrocutas y ya está, ¿sabes? Sí, mueres. Madre Y ya está. Lo normal de todos los días. I tu, Yuna? Jo vaig... No sé vosaltres, però jo tinc com dos somnis recurrents. En plan, que cada cert temps tinc exactament els mateixos somnis. I un és, bueno, no és exactament igual, però n'hi ha elements que són igual. Un és que d'alguna manera acaba en un ascensor i l'ascensor sempre està pujant o baixant i jo no puc eixir d'ahí. Que guapo. No, és horrible, és horrible. Bonito. I després tinc un altre, els dos són un poc aixina d'ansietat, que és que he de tornar a batxillerat. En plan, que me criden i me diuen hem afegit un tercer curs a batxillerat i has de vindre a fer-lo. Tu i tots els de la teva edat, però no us podeu deixar tampoc la carrera que esteu fent actualment, perquè si no, no vos contarà res. I anem tots superestressats perquè portem la carrera i mentrestant el tercer curs de batxillerat. I cada cert temps tinc aquests dos mateixos somnis. Sí que és recurrent, perquè jo no de fer un curs sencer, però el estar pensant he de fer un examen d'algo. Me queda examen d'esta assignatura, que és l'última assignatura i tal, i jo estava, hòstia, és que no me sé tal, i vaig a l'examen i no m'ho sé, i no me sé l'examen. I m'ha dit, però què dices, ¿Tú gilipollas? sabes que he somiado un puñado de vegades que arribé tarde a un examen? Pues que jo que no sé què, aprendre i que no he no. I mi hijo de la vida. Y es como, tío, o que agarres un autobús para anar ahí, vas en temps y te pases de la parada y tienes que pegar toda una vuelta. Això ho he somiat moltes vegades. Bueno, Laura, contamos la teva experiència. Jo tinc un problema. Un. Ojalà. Cada un. No, però en els somnis jo fa en plan somni... Bueno, a veure, com ho explique. No és que no somiem, perquè la teoria diu que sempre somiem, sinó que no me'n recordo. O sigui, però hi ha estudis que diuen que nosaltres sempre que dormim, somiem. I això és així. Estudio De la Universidad de mis mis cojones. cojones. Inventona. Tennessee, California. Casa inventadella. Ja s'ha inventat ella. Inventacions geogràfic. Vale, Esas mira. cosas. Vale. Pero, no, en serio, No. yo me desperté y yo fa un montón de temps que no somio. Pero
sí que es verdad que les poquetes cosetes que somie, o que me recuerdo, son de que ese día o esa semana o ese mes m'han estat bombardejant molt en esa informació. O sea, Ah, igual, vale, vale. igual, yo que sé... Compro oro. En plan, imagina't que tens un examen de fotografia, no sé quin és No, no. la carrera. No tan, o sea, no així no. Sinó que hi ha un campionat de gimnàsia, ¿vale? I jo estic veient ese campionat durant tota la setmana. Pues arriba un dia a la setmana que jo somia algo relacionat amb això, però és que no és, o sea, no somia que estic en un campionat de gimnàsia o això, no. Igual somia que, perquè això me va passar que estic en les grades mirant el campionat de gimnàsia, però que hi ha més gent a les grades i que estem jugant a passar-nos una pilota i que si la pilota se cau mos caem a una piscina en cocodrilos. Increïble! Els meus somnis, els poquets que tinc, són que jo me desperto i dic vaig a buscar el significat, però és que te fiques a pensar i dic, i què busque? Que som en un campionat de gimnàsia, que som en una piscina de cocodrilos? Tal qual. I no mateu a ningú en els somnis, no? No, i després... Guai. I després, quan era xicoteta, sí que quan era xicoteta somiava molt més que ara i tenia un somni recurrent, que era una pesadilla que o sea, em somiava moltíssim, ¿vale? I era que nadàvem en una piscina amb taurons i que els taurons anaven menjant-se a la gent. Ah, I era un somni que tenia sempre, i era una pesadilla i m'alçava sempre plorant i agobiadíssima. La que se menja. I això. No, però sí. Jo sí que tinc un I això és record. la meva experiència en els somnis. Un record que no me recordo què era, de jo baixar per les escales del meu institut al pati amb una ballesta i pegar-li un ballestazo a mi al cap. Sí, tal qual. Hòstia! Però no recordo qui era. no practicar en casa. Pero tal cual, baixar per les escales en plan... Nos en Estados Unidos, ¿vale? Para hacer eso. Hay un chaval en Barcelona que lo vivió. Que lo vio también. Hòstia! Esto es que Habría que pensar que así, tú así, Ramón corta. Era su sueño. Si yo lo paso de Ya, mono, de... Uy, no, de eso. De eso, en su bandera. Un sueño demasiado real. Bueno, Aún no. ara anem a fer un xoc, com no, perquè així us agraden molt els xocs, no en CH, xoc, Más español. clar. I això, com us agraden molt, doncs sempre fem xocs, Molt preparats, no? per cert. Molt preparats, Treballat. molt treballats. Sí. Este xoc consistirà en que hi ha una pàgina d'internet, no us vaig a mentir, Molt fiable. que Sueños.com. diu efectivament el significat dels somnis, no? Entonces cada un dirà, bueno, cada un no, perquè anem a implicar al Anem a canviar les regles. Entonces, o Nacho, a.k.a. Ramón, o Rodolfo, a.k.a. Laura 2.0, ¿no? Sí. Dirán una letra, ¿vale? Y pues en esa letra apretaremos ahí y nos ficará, pues es como una enciclopedia, ¿no? Enciclopedia de los sueños. Y mirarem, vale, pues Somnis. que signifique somniar en alguna cosa que es comenci per la lletra que hauran dit. Vale? Així que anem a començar. Soñare. Soñare. Si nos dice esta persona. Sí, traduïda, per ahí. Vale. Qui vol ser el primer? Jo. Rodolfo. Dimos una lletra de la A a la Z. La D. ¿La D? ¿De qué? ¿De qué? ¿De D? ¿De qué? ¿De D? De dedo. De De que no, dedo. de La que D no. de dedo. La D de es la dedo. misma que la de Dinamarca. Claro. Claro. Vale, y Esas ahora escuelas. has de dime ya, ¿vale? Ya. Bueno. Soñar con dedos. Pues mira, al Ben. No, Como anillo de ¿Qué significa, qué diría que significa soñar en Rich? Casarse. Jo crec que... no ho sé. En dits, però en dits o Claro, dits? es que hi ha com molts aspectes, no? O sea, tu pots somiar, per exemple, en dits en bon estat o En bon estat. sentir com O que mira. mal als dits. No. Igual, Algun igual. concret, algun concret. Vale, pues en concret serà... Somiar en dits menuts.
que vas El tenir un Diego fill. Ronchet. No, en Menuts, Manitas. Manitas. Sí, Jo crec que és un fill, que vull tenir un fill o que vindrà un fill o algo, perquè és xicuelo, és la meva opinió. Tu què dius, Lioneta? Lo mateix. No, vale. Lina sempre dius lo Vas mateix. a pensar algo para que Que te todos vas a sean lo pico, mateix. verano. Pero es que ¿Qué? yo, chula, pensé que es... Hasbula. que Estaria guapíssim. Que vas tenir Hasbul? que se t'ha dormit el peu. Molt bé, molt, és una xica, sí, claro. Coño, no. Somiar en 10 minuts significa inseguretats. Veig. Ojo, eh? Ara entiendo les coses. Hola. Eso lo dirá internet. Eso de internet. Vale, ara Jamás descubrieron. Ramon nos dirà una altra lletreta. La Jota. La J. ¿De qué? La Jota de Castelló. Ahora. ¿De qué? De Dinamarca. La J de Dinamarca. Vale. Així ho tenim. McDonald's. No, dona. Opel. Una marca. Així ho tenim. Wow, increíble. Vale, i ara has de dir ja. Ja. No he dit ja, he dit ja. Salvadorilla. Ja. Somiar en xirafes. Joder, macho. És... En xirafes en general, ¿vale? No es com els bitxes, ara és en xirafes en Que general. guapo. Yo creo que Es es uno increíble, subiendo es ahí increíble. girafes. Es que es... que... No sé. Yo creo que es que... Algo es de, que este es- de qué puedo hacer. Yo creo que Hombre, eres, claro. que eres Algo, Fran de algo. la jungla. Algo. No, igual ves si la ves es que te sientes pero- muy bajito, no sé qué. No sé, que... No sé. Que tens aspiracions. Jo demano ambició. Sí, algo d'aspiracions. No sé. Jo crec que és perquè sospites que te van a tirar de la faena. No triple, eh? Has somiat alguna vegada en xirafes, Rosa? Ui, presentes. Pues, Tampoc, Pues no ho entenc. Tampoc he sospitat que mai m'has a tirar... Bueno, Ah, bueno. mai m'ha tirat de la faena. Vale, somiar en xirafes significa que estem rodejats d'amics falsos que te la van a pegar. Collons! Sirve. També pot significar que hem de fijar-nos en tots els detalls, no només en els que la gent ens vulgui ensenyar. Ojo, eh? Suposo que és bo no haver somiat mai en girafes. Claro. Claro, sí. Sí. I somiar amb el que dicen el tigre dels pelotazos, què significa? Que te gustan las pelotas. Crec que t'agraden les drogues dures, igual significa això. El tigre está en plan ahí, ¿sabes qué te digo? El El de Chetos Pandilla, El de Chetos tranquil·líssim. ¿També és el mateix? Sí, és el mateix. No, el de No, pelotazos el de no. pelotazos. El pelotazos és un tigre que pareix El que, tigre el que de juega a futbol. Sí, que però... treballa a la fàbrica, després va al sofà de sa casa, se ve una cervesa i veu el futbol, el Arsenal. Té pinta de ser Sí, però que ese és el mateix que el de Chetos Pandilla. Lo que pasa Sí, es que el sí. Chetos Pandilla porta una capa. Ah, pero es polifacético esto, Claro. ¿no? Polifuncional. Ah, Igual Polideportivo. que un altre, ¿no? Polideportivo. Está el pelotazos, ese y un altre. Policlin. Poliquilín. Policlin. No, Que és molt limpio. cosa del Chetos. I No sé. No, una posa. roja. Sí, els... Sí, Coño, els chetos normals. els gusanitos estos... Estos son ¿Taronja? Sí, això són els Chetos normals. Sí, Esos son interesantes. Ah, sí, sí. Hay Vox Populi, no sé esto. Vale, nos estem desviant molt temps. Product placement. No sé. Molt mal, mal. Para esta Para Para una bolseta. Sí, no? Ara, Rodolfo nos tornarà a dir una altra lletra. Puedes llamarme Laura 2, Vale, Laura 2. Demos una altra lletra, per favor. La C. ¿De qué? De Colechi. De col·legi. Colechi. De col·legi. Vape. De col·legial. Vape. Col·legi. Col·legi. És que si fem temps, no se carrega el mòbil. Vamos, va, yo digo, vale. Vale, dime ya. Ja. Vaig anar al que està més probable perquè m'havia quedat Hòstia. en Uf, és que este és molt xungo. A ver, ¿qué Pues es? dic, m'havia dit, soñar con caer. Això ja ho hem comentat Claro. antes, entonces... Claro. Este va. Soñar en cadenes. Pues que ¿En te cadena? puedes soñar de algo. En cadena Para perpetua. eso no. Vale, tío, Gran qué película. difícil. En cadenes. Es que, sí. Es que eso no está tan Bueno, típico, es que- cadenes. Però que te sents presoner sí, però també No digues el- algo més, algo més. Pues... No personal, es que tens algo que te fa lastre en la vida i que vols lliurar-te per a anar cap endavant. Tu què dius? Estàticament lastre. No sé, que te sientes pesado.
¿Te sientes pesado? Has begut. No sé, es que yo lo de... Me suena de mi mamá. Vale, pues os ho dic. Les cadenes representen ¿Piernas pesadas? dificultats, tristesa i Esclavitud. sofriment. Vaya. Este és un bon Se veia també, venir, també. se veia venir. Sí. I sí que si somnies que tens, en plan, que te pues, encadenes, pero que les trenques, pues que alcanzarás mejores condiciones de vida. I són cadenes d'or? De lo que tú De quieras. Gucci? Ah. De Versace. Vale, ara, com ja se nos està fent un poquet tard, Ja està. Res, deprisa, va. ara cada un no. Una altra vegada la participació... Anem canviant el programa a mesura que va avançant. Sí. Una altra vegada contarem en la participació dels nostres espectadors, vale? I ens contaran què han somiat avui. No sé si volen aparèixer en càmera, perquè no sé si volen. Raimon, va. Si no, ho pueden contar desde ahí y pues que chillen para que el micro capte. O podem agarrar el micro. O podemos agarrar el micro y arrimamos. Sí. Pero no, pues No, No és molt bona idea, però... que parlen y que parlen així de fortet. el micro? No hi sabrà si s'escolta. Vale, es comenzará Ramón. Ramón, contamos qué has soñado hoy. Ojo, si no te recuerdas, pues contamos cualquier cosa del somnis. ¿Vale? És inventat-ho. O sea, Jo avui he somiat en un somni. De Pau. De Pauli, de podes i terres, amb prosperitat I un xiquet d'una escola que cantava una cançó i casualment era la cançó de Avui tinc un somni de Pau Llobregat. Que xula. Era un bucle, era com un pam. I els xiquets estaven cantant perquè estaven tenint un I els somni xiquets d'aquesta escola canten per a tots. Crec que s'ha carregat el bugó, he escoltat. S'escolta, en plor. No hay nada que ver, chicos. No, parla! Aquí no hay nada que ver. No, no morimos de Ya calor. está. Nada. Bueno, ja... Bueno, vale, pues això, Ramon nos ha contat que ha somiat en uns xiquets d'una escola que canten per a tots, molt ple de pau, Vale, molt però ple de estarem pau, amb roba molt ple de de tot, no? llibertat, ple de llibertat, ple de llibertat. Els xicots amb roba... Per favor! No, és que Per favor! Ramon, corta. Jo quan era menuda me pensava que la cançó deia un monstre de Pau. I jo pensava que la història anava de que la gent, per molt horrible que parega, tots tenen un bon fondo. És com el rec, no? Un monstre de Pau. I un dia els meus pares me van escoltar cantant i me va dir, Lluna no. No vaig tirar la cançó. Increíble. Como color esmeralda. Color esmeralda. ¿Qué es Yo esperanza? pensaba que era color esmeralda. Bueno, pues el verde, me sirve. Me Sí, sirve. una vegada vas tener una discussió amb una amiga, hola Tarsira, Joder. sobre això i tenia ella raó. Home, claro. Ara reconec que tenies tu raó. Lo siento. Després de 10 anys... Lo siento por bloquearte en Twitter. Hòstia, Pues ara Rodolfo ens contarà que ha somiat avui o el que vulgui del somni, si no ha somiat avui res. Vale? ¿Te pareix bé, Rodolfo? Ahí. Sí. No te veo acá. Qué chuleta, Es que sí, tengo chuleta. Vale. Porque como yo también se los cuento a Roser, pues... Sí, Ah, mira. el 5G. El 5G, ahora ya. Es Vale, gigante. pues com vulguis, Rodolfo. Si ho trobes, perquè crec que no ho està trobant. Da igual, voy a contar el sueño que cuento siempre y ya está. Bien! Bien. Vale, recorda projectar la llum. Projecta, projecta. Quan jo tenia com 12 anys, estava a l'escola, no, ja havies començat l'institut, era el meu segon any, i vaig tindre durant la mateixa setmana, vaig tindre el mateix somni durant tots els dies, no, totes les nits, perquè és... I era una pesadilla. I es tractava d'un somni en el qual jo estava amb 3 xiquets més que no coneixia de res. Esto no la por. Que no passa res, que no passa res. Ja veuràs. I estava com a un museu que estava tot fosc i no sé, suposo que seria de nit també, per la madrugada. I no res, i ens vam conèixer i va ser com, què fem? I si és així, no? I vam tirar per un carril, perquè això era com un laberinto,
Laberint. Sí. Era com un laberint. Fins que ens vam trobar com una floristeria amb dos senyors, una parella d'avis, un senyor i una senyora, i un gat negre a la porta. I el gat negre, ja de per si, perquè des de fora no es veien els senyors, però el gat negre sí, no tenia ulls a la com es diu. I vam entrar, bueno, ens vam veure i van eixir ells i tampoc tenien ulls i ens van dir que... Com Coraline. Sí, més o menys, però no tenien res, no era un botó ni no res, era com el buit, saps? Eren negres. I no res, i ens van dir direccions per eixir del laberint i tot això. Ens van preguntar, no vam comprar res, la veritat. Joder. I ens vam anar i al final de caminar una estona vam arribar a una espècie d'habitació que era com l'interior d'una nau espacial. Però en plan OVNI, no en plan Armstrong. I no res, perquè sí, jo em vaig sentar a un sofà que hi havia i els meus companys, que no coneixia de res, es van posar a explorar per la nau, pulsant botons i veient què feia cada cosa. I tal qual em vaig sentar perquè sí, com una mà verda va eixir del forat del sofà, entre els coixins, i em va agafar del braç. I estava tirant cap a dins del sofà, però els altres xicuelos se n'havien adonat i m'havien agafat de l'altre braç. I estaven tirant en contra. I crec que al final guanya la mà del sofà i quan entre dins de... Te despertes. Sí. Uau. Totes les nits d'una setmana. Qué guapo. Això no se puede buscar ahí en significados de sueño. Sí. Molt complicat, I ara ja estem arribant al final del programa i com totes, totis, totes, tetes, tites, tates. Sabeu? Anem a recomanar-vos coses. Bueno, jo avui no vaig a recomanar res, ho sé, vale? Mira com s'escapa, mira com s'escapa. Però... haver estudiat. Així que què es començarà? Què es començarà? Roset. Toma. Pues jo perquè soc la que té algo que... No, jo també. Jo també tinc. A veure, jo vos vaig a recomanar... A veure, no sé si sabeu qui és la youtuber, la gata de Rodinger. Vale, si no la coneixeu, La gata pues... és Rodinger. Pues teniu que anar a buscar-la, perquè té vídeos molt interessants de divulgació científica, lo que sea. I té un vídeo que a mi me va xocar que flipes, que parla sobre los sueños lúcidos y viajes astrals. Y segur que ella té com una manera... És que... No, en serio, és que ja hi sé. Ojo, te callava, Fa com una especie de mantra para poder entrar en un trance o un estado meditativo de ganxilla. i així se provoca tindre viatges astrals. I pel tema de... Bueno, les estic explicant el vídeo. Pel tema de los sueños lúcidos, diu que tens que mirar el rellotge moltes vegades durant el dia, així quan estigues somiant, aniràs a mirar el rellotge i veuràs que el temps no avança, o algo així. Vale, Entonces saps que estàs somiant. Tipo... Bueno, anava a dir... Inception, Ah, ¿viste? sí, ho estava pensant. Tiene una referencia para saber si estás soñando. Mira, recomanació. Recomanació meua, ho dije. És molt guai perquè és això també que hi ha una peonza, saps? I... Vale, ¿Cómo le dice que te después leche? no, Una hi ha una peonza. No. A veure, cuidado, què dice la peonza? Mira, a veure, claro, es que... Claro. A veure, hi ha una peonza, ja està. Hi ha una peonza i ja està. I molt xula. I ja veureu. Però és que, claro, és que la cinema de sèries és molt important. Aquesta peonza. Sí. Ja està. Sí. Vale. Mira, esta és una bona recomanació que no anava a recomanar i mira, ja està. Inception. És de les millors pel·lícules que podreu veure en la vida, us dic. Segurament la gent que els fanàtics del cine ara mateix m'increparan per dir que és molt bona una pel·lícula de Christopher Nolan, però pues joder, Bueno, això no... El únic que criticamos es Trastero. A mí que Christopher Nolan. Haber venido. y mis amigos de comunicación audiovisual. Saúl, si està ben o que no sé si ho estava ben, Saúl ara mateix me matarà perquè no deu mal a Christopher Nolan, però ho sent Saúl, a mi sí. No pasa nada, que te guste Tarantino, pues bueno, cada uno tiene sus gustos.
Vale, ara lluneta. Vale, jo vaig buscar pintores surrealistes. No, tinc ahí. Perquè vaig pensar, a veure, somnis, arts, no sé què, surrealisme. Una Vale. chica culta. Bueno, menuda Entonces, selecció. no tenia ni idea de ninguna d'elles, no vaig a fer així la intel·ligent, però vaig buscar. I vaig a dir 3 noms de pintores. El primer, ¿Pintores o pintores? pintores dones, perquè per parlar de Dalí, pues... Pues sí, Muy bien, que te diga. Leonora Carrington, ¿De los Carrington? Remedios Varo Remedios. y Dorothea, no sé com se pronuncia, me la suda, Dorothea Tanning, ¿vale? Tanning. I seran uns titulars per ahí baix, si d'això, que ho Sí, dirà. això. I busqueu vosaltres qui són, no vaig Ya explicar está. res més. Wikipedia, chicos. Muy bien. I ara, Miguel, Niki, Mira, Mari Wazowski. Mira, una recomanació molt bàsica. Fiqueu-vos al costat del llit, Un gote d'aigua. un botell d'aigua, per dir-ho set, i una llibreta. Per què? Claro. A llibret. Primer, perquè te pots servir per als somnis, en plan, d'això m'he atrau, vaig apuntar-ho, és de puta mare, tal, perquè ja només quan te despertes ja crec que te perds el 50% d'informació. Sí. I potser als 15 minuts ja t'he oblidat de tot, perquè el cervell Sí. no està atento, en plan, el que està dins, així teclejant, hòstia, està passant tal, que està dormint. Sí. Vale, i també per si, jo què sé, per si teniu una idea brutal creativa, que sempre dius, buah, esto me recordará el día que no te recuerdes. No. Millor ho graves o tal, o escrius tal, una llibreta al costat del llit sempre va bé. O per exemple, si no pots dormir i tens ansietat i vols escriure què te passa, també, pum, te val per a tot, és multifunció. Se pot aplicar a digital, també pot ser una altra. Pero el móvil. No, mòbil. Vale, O per a Espera, dibuixar. que crec que algú del públic... espera, un moment, per favor. Vale. Un moment. Recomanació del públic? Crec que els veïns ja han acabat de xillar i si no pot ser perquè mos estem morint de calor, per favor. No saps. Perquè estem suant molt. De baix. Ai, no. Vale. Rodolfo, ¿volvías decir algo? Es que con Mike ha dit lo de apuntar les bones idees quan te despertes i això, a mi m'ha passat que he apuntat una bona idea després de dormir al mòbil i a lo millor 2 hores després la he llegit i ha sido com... ¿Qué coños es eso? No, en plan, una idea de merda, ¿sabes? En plan, cuando estás ahí, menuda idea. Increíble, $1 millón, ya está, mamá, los ricos, no. Pues sí. Molt important. Pues això és tot. Bueno, ja està, No? ha sido corto pero intenso. Això, pues mireu, esperem que us hagi agradat molt este programa. Si ara este se us ha fet curt, teniu ara sí en un ratet pues serà una playlist és lo de Spotify, no? Sí, Una llista de reproducció de tots els programes que tenim fets hasta el moment. I també pues serà algun vídeo i la caixeta perquè vos subscriviu, perquè toqueu a la campanita. Dale like, suscríbanse. Exactament, Eso. comenteu. I Bueno. totes les coses. No res, moltes gràcies. Algo. Has tingut un somni de pau i llibertat, de pobles i terres amb prosperitat i la gent somrient.